Ben trobats a Sintonitza Europa. Què sintonitza Europa? Sintonitza Europa és un projecte de Cap8, empresa de telecomunicacions, estudis jurídics i assessors jurídics en noves tecnologies, Advertia, Task Force per Europa, i Aspertic, Associació Mediterrània de Pèrits de les TIC. I per què? Per explicar amb idees senzilles i paraules planeres la brutal importància que té ja la Unió Europea a les nostres vides i en l'activitat de les nostres empreses. Volem que professionals liberals, emprenedors, empresaris i, per què no, ciutadans que vulguin informar-se, més enllà del soroll mediàtic i dels interessos locals, que tinguin els elements d'informació i coneixement bàsics per orientar les seves decisions. I abans d'acabar, us presentem a l'Observatori contra la Corrupció i Defensa dels Drets Humans amb seu a Sevilla, de la que tots nosaltres som promotors i fundadors. No pot separar-se corrupció pública i privada. Hi ha corruptes públics perquè hi ha corruptors privats i tots ells perviuen gràcies a una judicatura dura amb els febles i tova amb els forts. Si el vídeo el consideres interessant, s'agraeix que et subscrigueixis al canal i que activis la campaneta. Espero les vostres opinions. Molt bona tarda.